Jo crec que et vas posant al dia, perquè vas veient com s'acosten les eleccions del 2011, entre el 2011 i el 2014, el cas Massaguer, tota la conflictivitat que hi ha política, i després com continua el tripartit d'esquerres, la majoria absoluta d'esquerra, que és una conseqüència, com explico en el llibre, d'aquest desgavell que va ser la intervenció de l'Ajuntament, la detenció de l'alcalde, el govern de concentració, i després, ara, ja més recentment, aquest govern, aquest partit, que comparteixen tres forces, que s'han partit l'alcaldia en 3 períodes, cosa que mai havia passat fins ara. Un periodista com en Salvat es preocupa no només d'informar, sinó que la informació arribi al màxim nombre de gent possible. És a dir, està escrit de tal manera que tot sigui intel·ligible i que es faci amè, que es llegeixi còmodament. Efectivament, és un llibre per tothom. Per mi m'agrada fer la introducció dels 2 llibres, aquella primera part i aquesta segona, perquè justament és quan vaig començar a formar part de la política i tenir aquesta primera edició com a llibre de capçalera per conèixer d'on venim i sobretot on no volíem tornar.